empreses, el tema de continuar treballant a la xarxa de comunicació. El teixit empresarial local i els membres del consistori, així com IDETSA, es van reunir aquest dijous 29 de novembre en la segona taula d'empresaris 2018 al Vive d'Empreses d'IDETSA. Així es van intercanviar experiències en una nova reunió que presentava dues parts ben diferenciades. La primera part, el que es fa és explicar el que s'ha pogut fer de les últimes demandes de l'última reunió o demandes que hi ha acumulades d'altres reunions, que com pots imaginar no són immediates, no? Llavors requereix un temps de planificació, fer-ho, i se van donant explicacions del progrés d'aquestes accions a la primera part de la reunió, i a la segona part de la reunió el que fan les associacions d'empresaris és una mena d'intervenció en les quals ells fan les demandes que, o les coses que troben a faltar, o coses, aspectes que volen millorar o que volen que l'Ajuntament complementi a les seves empreses en determinats aspectes. Finalment es va fer un torn obert de preguntes. Al final el que es tracta és que els empresaris tinguin contacte amb la corporació municipal i sobretot amb l'alcalde, no? Que és la primera autoritat local, de manera que els compromisos que s'adquireixin pues, tinguin el màxim rang. La taula d'empresaris està integrada pels representants de les associacions empresarials locals, els portaveus de tots els grups polítics municipals amb representació a l'Ajuntament i IDETSA. Jo crec que hem de treure una altra segona taula, l'última taula de l'any tornar-la a fer.